Cacerín Ramos és la nostra comissió infantil. Un fort aplaudiment. La banda que t'acredita com a fallera major infantil de la nostra comissió és ja una realitat a l'alcance dels teus dits. Enhorabona, bonica. Que va l'atrás. Espera que va l'atrás. ¿Has visto el regalerito? Esto es para mí también. Que mi corazón alberga. Uno de ellos. Mi nieta Sheila, llamada Como yo sé la ilusión que te produce este día, te ofrezco mi aportación que a lo largo de tu vida recuerdes con emoción. En este año especial que representa tu falla, orgullosa has de estar por ser fallerita mayor de Murillo y Palomar. En la vega hermosa que tuya la niña, era un nido eterno de los ruiseñores, jardín encantado de toda delicia. Aquí en la ese moment quan la llum baixa, les emocions creixen i tot el que siga faller sent el seu cor tremolar. Pulfem davant de tot el món l'exaltació de la nostra fallera major, Araceli Molina de Diego.
comissió. Ha sigut el nostre descobriment, la teua responsabilitat i determinació per fer bé totes les coses, el teu esperit treballador, la teua entrega a la comissió que han fet de tu la millor secretària de totes les falles de València.